Això a Falset, on la situació és complicada a la residència, però el cert és que l'escenari de la pandèmia arreu del país està empitjorant dia rere dia. Segons les dades de salut, a Catalunya ha pujat en més de 30 punts el risc de rebrot aquest dilluns, i a Reus també es dispara. Segons el Departament de Salut, a dia d'avui hi ha un risc de rebrot de 641, molt per sobre de la mitjana catalana, que es troba en 438. De fet, a la capital del Baix Camp s'han registrat 80 nous positius en les darreres 24 hores i hi ha 26 persones ingressades a l'Hospital Sant Joan, 7 de les quals es troben a la UCI. A Tarragona només, Tortosa amb 950 punts i Salou amb 816 estan per sobre de Reus en índex de rebrot. A tot el Camp de Tarragona el risc de rebrot està per sobre dels 350 punts i l'RT, la velocitat de propagació del virus, es troba en 1,27. L'escenari ideal és que estigui per sota de l'1.